parlarem aquí una mica a veure si ens comportem igual a casa. Com el canvi, jo parlaré del paper que juguen la família amb la transmissió de valors amb l'esport. Han d'haver uns objectius psicològics, que és aprendre a cooperar i a competir, a cooperar amb els companys, a competir amb esportivitat, a no tenir, com ens deien a la xerrada inicial, una filosofia de guanyar a qualsevol preu, sinó a intentar lluitar per el resultat, però dintre d'un reglament, i més enllà d'un reglament amb aquesta actitud que resumeix la paraula del fair play. I també hi ha uns objectius de tipus social, que és que l'esport propicia trobar-se amb amics i fer noves amistats. I molta gent, continuem trobant-nos amb gent que havien practicat esport fa molts anys. Per tant, aquest és un objectiu també important a nivell d'integració, l'objectiu social. I quan estem parlant d'esport en edat escolar, caldria no oblidar que els nois i noies que practiquen l'esport s'han de divertir i s'han de passar bé. El primer que hauria de fer les famílies és afavorir la participació dels fills i filles en la pràctica esportiva. I sobretot, és més fàcil que els fills practiquen esport si la família ofereix un model, un estil de vida actiu. Segona cosa important, vetllar per una pràctica esportiva de qualitat, que vol dir que quan apuntem els nois i noies ens hem de preocupar de veure quins objectius té aquell club o quins objectius té aquella escola que els apuntem. El tercer punt que és important és mostrar un grau d'interès i implicació adequat per les activitats esportives dels fills i filles. El quart punt molt important i relacionat amb els valors és que les famílies haurien de promoure l'esportivitat actuant com un model d'autocontrol. Els valors no els podem transmetre pel que diem, sinó pel que fem. I finalment, l'esport per nois i noies, l'esport en edat escolar, es dona gràcies al gran esforç que fan les famílies col·laborant en les tasques logístiques de l'escola i del club. Volem tenir una escola més esportiva, és a dir, una escola on es practica més l'esport i un esport més educador. Aquest és el doble missatge que de vegades és difícil de lligar. ¿Qué es el sello de garantía ético? Es una metodología que sobre todo va encaminada al refuerzo institucional de las entidades para que promuevan de forma sistemática y eficiente los valores éticos. ¿Qué es lo que se propone? Pues crear un ideario ético que sea adaptado y personalizado a la idiosincrasia y carácter de la entidad. En segundo lugar, que se definan una serie de medidas organizativas y, en tercer lugar, que a través de un plan de actuación por cada temporada, de forma continua pero sencilla, se promueva la formación y la comunicación de los valores éticos entre todos los colectivos. ¿Qué es lo que permite este proceso? En primer lugar, permite que haya un proceso participativo de todos los agentes, o sea, lo hacen suyo. Luego, refuerza la capacidad institucional para autoevaluarse y planificar. Dentro de las medidas organizativas que tienen que aprobar son un sistema de indicadores que ellos seleccionan y a través del cual van a hacer este seguimiento. Es muy importante para ver las mejoras, pero también aquellos puntos en los que tienen que reforzar. Luego, posibilita adaptar el método a la realidad organizativa y contextual. Y luego cuenta con el soporte de una red que hemos habilitado que genera grupos de aprendizaje y trabajo colaborativo. Lo que se implementa en un club es comunicado y los otros pueden adaptarlo si así lo desean. Veient el comportament que no ens agrada de pares i mares, de nens i nenes, d'entitats, ens vam qüestionar què s'estava fent fins ara i per què no hi havia canvi. Perquè l'escenari és exactament igual. I és el que ens estàvem trobant. Molt bé, esport escolar i esport federat. Pum, mateixos problemes. Lo mateix, la mateixa picaresca a l'hora de convocar jugadors, la mateixa rivalitat entre equips, els mateixos problemes entre pares. Vam apostar bàsicament per tres modificacions. La primera, el del calendari i l'estructura de competició. Ara us ho explicaré. Després, el sistema de puntuació. Potser és el més radical. És el que més sobta. I després el paper actiu del públic tècnic, àrbitres i esportistes. La proposta que ara ja estem implementant és un torneig d'obertura, setembre-octubre, però aturem, deixem de competir per relacionar-nos i interrelacionar-nos de forma diferent. Amb canvis com, per exemple, que en aquesta jornada no existissin equips, sinó que els nens
participen barrejats de gènere, de procedències, d'equips, i on els entrenadors ja no són els entrenadors d'una escola, sinó que són els entrenadors de la jornada. En el que els pares puguem participar, haurien de relacionar-se no com a adversaris, sinó com a col·laboradors davant d'aquesta jornada. Clar, si ens haguéssim quedat aquí, hagués estat bé, però ens faltava un pas més. A partir d'ara, cada partit té en joc 10 punts. Sí? D'aquests 10 punts, 3 dependran del marcador. Un punt pel perdedor, 2 punts pel qui empata i 3 punts pel que guanya. Hi ha un carnet per punts. Conceptualment és, ja tens un punt més per haver participat. Això sí, has de complir amb uns criteris que et marcarem. Puntualitat, convocar tots els jugadors, etc. Què més passa? L'àrbitre, es diu dinamitzador de joc, aquest àrbitre, evidentment, arbitrarà el partit, prendrà les seves decisions, però al final del partit jutjarà quina ha estat l'actitud dels tècnics, dels dos tècnics i de les grades. Què més passaria? Que els tècnics, al igual que ho han fet els dinamitzadors, valoraran els nanos de l'equip contrari i el tècnic de l'equip contrari. I el públic? El públic valorarà l'actitud dels nanos de l'altre equip. Qui és el millor personatge, qui és la millor persona per aturar un pare irascible i hooligan, és el pare que hi ha al costat conscienciat. I el Jaume moltes vegades deia el fet de dir, bueno, convida'l a fer un cafè i treu-lo del context. Molt bé, doncs apareix el tutor de grada. És el responsable, no anirà molt marcat, però sí que és el responsable, el delegat de la grada, que s'encarrega de fer aquesta gestió. Com arribem a que tot això es faci ràpid i senzill? Doncs a través d'una aplicació de smartphone o de tauleta. Creiem que era el pas que faltava. Anar una mica més enllà i manipular el que és l'estructura. En xerrades com aquestes, moltes vegades, les persones acaben dient, no, que és clar, jo ja puc fer-ho bé, però si els pares del costat, si les no sé qui fan tal cosa, si els àrbitres, aquesta atribució externa de que la culpa no és meva, d'acord, portava moltes vegades a arribar a la conclusió, és que el futbol és així, és que l'esport és així. Doncs bé, ara l'esport ja no és així.